tot el seu argumentari es basa en una premissa que per mi inclou un element que no és cert. Aquí hi ha un informe de l'ACA del 2024, un informe de l'Agència Catalana de l'Aigua, que per cert, avui forma part de la conselleria del senyor Silvia Paneque, on diu clarament on es pot construir i on es pot construir. I, per tant, ens diu que l'aprofitament únicament, si volem desenvolupar el projecte que es va acordar l'any 2020 per part de totes les administracions, ha d'anar pel camí que proposem i que vam portar el 10 de juny de 2024 a votar. És tan senzill com això. Que vostè en la seva intervenció no hagi fet cap esment a l'informe de l'ACA no és menor, perquè s'ha saltat el punt fonamental que fa que el planejament que hi ha avui en dia per poder tirar endavant el campus sanitari sigui el que és. El govern del Partit Socialista de Catalunya ens ha demanat a l'Ajuntament de Girona i a l'Ajuntament de Salt que tirem endavant el projecte tal i com està previst. Per tant, que vostès avui vinguin aquí, com a Partit dels Socialistes de Catalunya, a fer veure que tenen una altra opinió, algú ens ho haurà d'explicar, però no som nosaltres. Perquè aquí hi ha hagut 3 governs de la Generalitat, inclòs un liderat pel seu partit polític, i els ajuntaments de Girona i Salt, amb els respectius governs, sí, perquè el senyor Illa m'ho ha dit 3 vegades, no una, 3 vegades m'ho ha dit el senyor Illa això. Però és que, a més, hi ha una votació al Parlament de Catalunya fa unes setmanes en què tots i cadascun dels partits polítics, i aquí hi ha 2 diputats presents a la sala que ho poden corroborar, tots i cadascun dels partits polítics, inclòs el Partit dels Socialistes de Catalunya, van votar a favor del planejament del projecte tal com està. Per tant, no sé, aquí qui haurà de donar explicacions crec que no som nosaltres.